Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou cafetó amb història japonesa. Ja anem pel número 20, que és un número ben rodó, i avui anem a parlar dels Nikkei, que no té res a veure amb la borsa de valors de Tòquio, encara que es pronunciï de la mateixa forma. Avui parlarem dels descendents dels japonesos a altres llocs del món i en concret ens centrarem en el Brasil, que és un cas, podríem dir, d'anada i tornada. Som-hi! A mi, de tot aquest tema, com a historiador que soc, doncs m'interessen més els orígens, m'interessa més una mica com va començar tot i per què, i no tant les seves conseqüències al Japó actual. De fet, disculpa si al parlar del tema més actual dono alguna dada que no és del tot correcta. És senzillament que no he volgut quedar-me només a la meva zona de confort, he volgut parlar de tot el tema, de tot el fenomen una mica complet, i per això havia de parlar també de l'actualitat. Però si anem als inicis, això va començar dins del període Meiji, que és aquest període que va del 1868 al 1912. És el període en el qual el Japó es va tornar a obrir a la resta del món, no per voluntat pròpia, sinó que el van obligar, però això ja en parlarem un altre dia, i llavors es va llançar de cap a dins de la modernitat, podríem dir, i també és un tema molt interessant per un altre cafetó. Pel que ens interessa avui basta amb dir que en aquest període va augmentar molt la pobresa, sobretot en les zones rurals. I això va tenir moltes conseqüències, però una d'elles és que el govern va veure en la emigració una possible solució a aquest problema i llavors va potenciar i va promocionar la sortida de treballadors d'aquestes zones rurals empobrides. En una primera fase, a més de Canadà i Austràlia, el país on principalment van anar els japonesos va ser als Estats Units, en concret a Hawaii i a l'estat de Califòrnia. I ja a l'any 1900 parlem de que hi havia 61.000 japonesos a Hawaii i 24.000 a Califòrnia. I va ser aquí a Califòrnia on ja en aquells moments es va despertar un fort rebuig cap a aquesta arribada de japonesos. I la premsa parlava sense cap tipus de miraments, sense dissimular, del perill groc. I és també on es van viure episodis bastant polèmics i bastant tristos, com per exemple l'any 1906 a San Francisco, quan les autoritats educatives de la ciutat van decidir segregar els alumnes japonesos, els alumnes asiàtics en general, aquí també entren els xinesos, argumentant que ho feien perquè els nens blancs no es vegin afectats pel contacte amb alumnes de raça mongola. Però no només això, 2 anys després, el 1908, el govern dels Estats Units va forçar el govern japonès a començar a limitar aquest flux migratori cap al seu país. Després, el 1913, l'estat de Califòrnia va aprovar una llei que prohibia als estrangers, en general, tenir terres en propietat. El 1922, el Tribunal Suprem va negar als japonesos en concret, la possibilitat de convertir-se en ciutadans americans. I el 24, el Congrés ho va rematar aprovant una llei que no permetia l'entrada al país a estrangers que no poguessin convertir-se en ciutadans americans. És a dir, al cap i a la fi, el que estaven fent era prohibir l'entrada de japonesos. Com diu el seu himne, The Land of the Free. Així va fer falta buscar altres països als quals emigrar i el més representatiu d'ells és el Brasil. Però no només el Brasil, aquest fenomen es va donar també a altres països americans com l'Argentina, Xile o el Perú. No us va sorprendre quan us vau assabentar de que hi havia un president del Perú que es deia Fujimori? Doncs bé, està relacionat. Així que molt del que expliquem avui es pot aplicar també a aquests altres països. Jo em centraré al Brasil perquè és el cas quantitativament més significatiu. És on més hi van anar. Que potser hauria estat més intel·ligent per part meva haver-me centrat en algun d'aquests altres països on es parla castellà o espanyol, com diuen per allà, perquè potser així interessaria més públic d'allà. Però és que realment el Brasil va ser el cas més important. Què hi farem? Molt bé, i què estava passant al Brasil en aquella època? Doncs bé, el Brasil feia relativament poc, l'any 1888, s'havia prohibit l'esclavitud. Però clar, les plantacions de cafè, per exemple, continuaven necessitant de mà d'obra el més barata possible. I en un principi això es va solucionar amb treballadors italians, però la cosa va canviar quan el 1902 Itàlia va prohibir aquesta emigració per considerar que les condicions laborals eren massa dolentes. Mare meva, com havien de ser les condicions laborals perquè el país emissor d'emigrants
ho prohibís. I de fet, ja abans d'aquest 1924, el que estàvem parlant, quan els Estats Units deixen de permetre als japonesos entrar, ja abans, a l'any 1908, l'estat de São Paulo havia signat contractes amb agències d'emigració privades japoneses per rebre aquests treballadors. I aquell mateix any, el 1908, ja van arribar al Brasil els primers emigrants japonesos després d'un viatge per mar de 3 mesos de durada. I des de llavors, i durant unes quantes dècades, van anar arribant japonesos al Brasil, sobretot als estats de São Paulo i Paraná. De quants japonesos estem parlant? Doncs ho veurem amb una gràfica. La tenim aquí. Aquesta gràfica veiem l'arribada de japonesos al Brasil al llarg de tot el segle XX i s'aprecien principalment 2 moments de màxima afluència que coincideixen en moments concrets de la història japonesa d'acord amb aquestes fases que estem veient ara. Així veiem que el fenomen va començar, quan hem dit, el 1908, però que després va esclatar clarament coincidint amb el 1924, quan els Estats Units van prohibir l'entrada de japonesos. Després veiem que durant la Segona Guerra Mundial hi van deixar d'arribar per motius obvis, que després de la guerra hi va tornar a haver una pujada considerable i que després, segons el Japó, va començar a estar millor econòmicament i, de fet, arribant a estar molt millor que el propi Brasil, doncs, lògicament, van deixar d'arribar fins que aquest fenomen va desaparèixer. En total, parlem d'uns 240.000 japonesos. Però encara que hi van anar cap allà 240.000 japonesos, és a dir, en aquesta gràfica més o menys per aquí, resulta que al Brasil actualment hi viuen aproximadament 1,5 milió de japonesos. I això a què és degut? Doncs al fet que la llei japonesa, com la de molts altres països, estableix que la nacionalitat japonesa, en aquest cas, no ve donada pel lloc de naixement, sinó que ve donada per la nacionalitat del pare o de la mare, per la qual cosa els descendents d'aquells emigrants japonesos que van anar al Brasil, doncs també són japonesos. I de fet els nets també. Molt bé, fem ara un petit salt i anem al Japó actual. Al Japó actualment hi ha uns 2 milions i escaig, no arriba a 2,5 milions d'estrangers vivint al Japó. O més ben dit, hi ha només entorn a 2,5 milions d'estrangers vivint. I dic només perquè és molt poc si tenim en compte que al Japó hi ha uns 125 milions de persones. Si ho comparem amb la resta de països rics, els països del grup del G7, és molt poc. I això ens portaria a parlar dels seriosos i molt greus problemes demogràfics als que s'enfronta el Japó en un futur no gaire llunyà i de com els interessaria relaxar una mica les lleis que tenen d'immigració, però bueno, això és un altre tema i ho deixarem per un altre dia. Però el fet és que encara que entre els anys 1990 i 2008 es va passar d'1 milió d'estrangers a 2 milions d'estrangers, continua sent, com deia abans, una xifra desproporcionadament baixa, perquè estem parlant d'un 1,6 de la població del país. Si ho comparem amb altres països, per exemple, al Regne Unit estaríem parlant d'un 5,8%, a Alemanya estaríem parlant d'un 8,2% i a l'estat espanyol estaríem parlant d'un 10,3%. Demano disculpes si aquestes xifres no estan completament actualitzades, però tampoc cal. Només les he donat perquè veiem una mica comparativament per on va el tema. Però a part de la xifra total d'estrangers vivint al Japó, és bastant interessant veure d'on procedeixen aquests estrangers. Perquè veiem que en un principi, si mirem els dos països amb major importància i amb molta diferència, no és gaire sorprenent. Són dos països de la regió, són dos països de l'Àsia Oriental, no? La Xina i Corea. Després vindria un altre de la regió, Filipines, i per allà tenim també a Vietnam. Ok, normal. Però és que a la llista tenim també el Perú i sobretot el Brasil, la qual cosa en principi hauria de ser sorprenent. Òbviament, això està relacionat amb el tema de la emigració japonesa cap a aquests països, no?, que estàvem parlant, encara que això explicaria la presència de japonesos al Brasil, no la presència de brasilers al Japó. Doncs no, ve a ser part del mateix fenomen. Ara ho veurem. Anem a veure, abans he dit que al Brasil hi ha aproximadament 1,5 milions de japonesos, però com que aquest 1,5 milions no inclou únicament els que van anar del Japó al Brasil, que recordem eren uns 240.000, inclou les següents generacions, no? I per això tenim aquí en aquesta gràfica aquests Insei
Nisei, Sansei i Yonsei. Això és tan senzill com primera generació, segona generació, etc. Doncs bé, anem a veure una mica un parell de paràmetres relacionats amb aquestes 4 generacions. El primer que veurem és el nivell de mestissatge, és a dir, el nivell de barreja d'aquests japonesos amb la població local. Pel que fa als Insei, lògicament, el mestissatge és 0, perquè aquests són els japonesos que van sortir del Japó. Però en la segona generació ja tenim un 6%. I en la tercera fem un salt bastant considerable perquè anem al 42%. I en la quarta, no tant, però Déu-n'hi-do, un 61%. És a dir, el 61% d'aquests joves tenen entre els seus 8 besavis, com a mínim, un que no és japonès. De fet, el que és més habitual és que hi hagi molts d'aquests 8 que no són japonesos. Però bé, encara que només hi hagués un que fos brasiler, ja comptaria per aquí, perquè aquí no analitza la proporció de mestissatge dins de cada individu, sinó quants individus amb un grau de mestissatge hi ha. Però bé, a part d'aquest tema genètic, que al cap i a la fi és perfectament quantificable, també estaria bé mirar també aspectes culturals, que són una mica més complicats, són més ambigus, però és bona idea triar com a paràmetre el nivell de coneixement de la llengua japonesa per d'aquí una mica poder extrapolar o utilitzar-la com un indicador de l'educació japonesa que han rebut. Doncs bé, pel que fa als Insei, doncs lògicament tots parlaven japonès, perquè aquests, recordem, són els que surten del Japó i se'n van al Brasil. Però en la segona generació ja tenim només un 55% que parla japonès. I en la tercera, de nou, fem un salt ben gran i només tenim un 15%. I finalment, a la quarta, només el 2%, és a dir, el japonès pràcticament ha desaparegut. Així veiem que amb cada nova generació aquests japonesos són menys japonesos, si us plau, amb un munt de cometes, perquè parlar d'aquests temes sempre una mica ètnics sempre és bastant complicat i pot, depèn de com ho diguis, pot fer enfadar la gent, diguéssim, però això, que són menys japonesos, amb disculpes, tant genèticament com en quant a l'educació que han rebut. Suposa això algun problema? Té res de dolent? No, en absolut. Però ara saltarem a un altre tema i després veurem la relació. Anem un altre cop al Japó, però ni al Japó actual ni al Japó del període Meiji. Anem al Japó dels anys 80 del segle XX. Els anys de major bonança de l'economia japonesa, els anys de la famosa bombolla. El país és molt ric, però per molt que el país sigui ric, i continua fent falta gent que faci les feines, diguéssim, poc qualificades. Problema, que els japonesos tenen bastants diners, viuen molt bé i normalment no volen encarregar-se d'aquest tipus de feines, unes feines a les que normalment s'anomena de les 3 Ks. Això vol dir que són feines kitsui, és a dir, dures, kitanai, brutes, i kiken, perilloses. I com sempre, un miracle econòmic necessita d'algú que pringui, podríem dir. I els japonesos als anys 80 no tenien cap ganes de pringar. Però clar, al mateix temps el govern no volia que això ocasionés l'arribada de migrants il·legals de països com la Xina, com el Pakistan, Tailàndia, etc. Perquè els governs japonesos, sempre o gairebé sempre del partit conservador LDP, sempre han posat un gran esforç en evitar la immigració de personal poc qualificat. De fet, actualment, si no tens carrera universitària, és molt complicat accedir al mercat laboral japonès. I per això parlem d'immigrants il·legals en el cas d'aquests països. Però clar, el cas és que el país necessitava l'entrada de mà d'obra barata que volgués fer aquestes feines. Així que l'any 1990 es va trobar una solució quan el govern va autoritzar l'entrada al país de forma legal dels japonesos residents fora, dels Nikkei, que és el que significa aquesta paraula, japonès que resideix a fora del Japó, encara que amb el temps ha passat a utilitzar-se bàsicament per parlar d'aquests japonesos que tenim per Sud-amèrica, i també es va autoritzar l'entrada dels seus descendents fins a la tercera generació, és a dir, els descendents d'aquests japonesos que hem vist emigrar del Japó a països com Brasil, Argentina, etc. Al seu torn, si parlàvem del que significa això de Nikkei, a aquests que van aprofitar aquest canvi en la legislació japonesa se'ls acostuma a dir dekasegi, una paraula que en principi significa emigrant, però de nou, entre els japonesos de Sud-amèrica va passar a utilitzar-se únicament per aquests japonesos i els seus descendents que van tornar al Japó. I dic tornar també entre cometes perquè és que molts d'ells no hi havien estat mai. I
I res, tant el govern com part de la població japonesa doncs, vam creure que al cap i a la fi doncs, aquests Nikkei eren japonesos, no? I això sempre seria millor que no un estranger que mai no saps què poden fer. I el Brasil, que en aquest moment passava per una greu crisi tant política com econòmica, doncs va ser el país, amb diferència, que més va aprofitar aquesta nova legislació, també perquè era el país on més Nikkei hi havia. Doncs res, aquests Dekasegi, un cop al Japó, serien aquells que farien aquelles feines, aquells treballs que els japonesos no volien i tots contents, win-win. I d'aquí ve aquest 10% de població estrangera al Japó formada per brasilers que hem vist abans, brasilers que d'altra banda són considerats japonesos, per la qual crec que no haurien d'aparèixer en aquella estadística d'estrangers vivint al Japó. Però bé, és un tema una mica complicat des d'un punt de vista formal o legislatiu i no és el meu camp, així que disculpeu. En qualsevol cas, van ser sobretot els Nikkei de tercera generació, els Sansei que hem vist abans, els que més van aprofitar aquest canvi. Però clar, recordem el que hem vist abans d'aquests Sansei. Hem vist que la meitat d'ells eren mestissos i sobretot que només un 15% d'ells sabia parlar japonès. Amb la qual cosa aquests japonesos en els que part de la població i el govern confiaven tant com a solució, doncs resulta que no eren tan japonesos com ells creien, lògicament. Així que en la pràctica aquests Dekasegi van ser vistos pels japonesos com a estrangers, fins i tot aquells que no eren mestissos. El comentari típic era és que semblen japonesos però no ho són, i a vegades se'ls recriminava que no es comportaven com japonesos. Però clar, en realitat, tirar-li en cara a algú que ha nascut i s'ha criat a Sao Paulo, que té 3 avis brasilers i un japonès, que no parla l'idioma i no coneix la cultura, tirar-li en cara que es comporta com un brasiler, doncs trobo que és bastant ridícul. I és que fins i tot entre la gent més, diguem-ne, conservadora, per dir-ho finament, se'ls hi recriminava, se'ls hi tirava en cara que eren descendents d'uns fracassats que van optar per abandonar el Japó quan el Japó estava pitjor, en comptes de quedar-se a ajudar al país, no? Quan en realitat hem vist que va ser més aviat el govern japonès que se'ls va treure de sobre. Per part seva, en quant a aquests Dekasegi, el que senten ells sobre aquesta situació, doncs molts afirmaven que al Brasil, estant al Brasil, se sentien bastant japonesos, però que en canvi estant al Japó es sentien sobretot brasilers i que fins i tot algunes coses típiques brasileres que a ells no els interessaven gaire, com la samba, els carnavals, el futbol, etc., estant al Japó sí que havien passat a interessar-los molt. I d'aquí surten coses tan interessants com el festival de samba de Sakusa, que es celebra cada any a la ciutat de Tòquio, per exemple, no? D'aquest interès per tot allò que sigui brasiler. Però clar, va anar passant el temps i a l'arribar l'any 2008 i la crisi que va arribar aquell any, doncs molts Dekasegi van perdre les seves feines, sobretot perquè els sectors amb els que treballaven, amb diferència, que eren els sectors industrial i de la construcció, doncs van ser els més afectats per la crisi. Així que a l'abril de l'any 2009 el govern japonès va tornar a aprovar una nova llei, en aquest cas per incentivar la tornada d'aquests Dekasegi als seus països d'origen. I ho va fer pagant $3.000 a cadascun d'ells que hi tornés, més $2.000 més per cada membre de la seva família que s'emportés. Tot això després de signar un contracte on es comprometien a no intentar tornar al Japó a treballar mai més. Això va provocar protestes, lògicament, i el govern japonès es va fer una mica enrere, suavitzant el tema, i bàsicament s'havien de comprometre a no tornar al Japó a treballar en els següents 3 anys. L'estat espanyol, per cert, va fer una cosa semblant. En definitiva, que en aquest cas es va tornar a demostrar que tant gran part de la societat japonesa com el seu govern tenen moltes reticències a acceptar l'arribada d'immigrants, fins i tot quan això els podria ajudar bastant en els seus problemes demogràfics i econòmics, però bé, això és un altre tema. Perquè avui ho deixem aquí, espero que us hagi semblat interessant, sobretot si no coneixíeu aquest fenomen, i res, ens veiem ben aviat en un altre cafetó i fins i tot abans que en aquest cafetó ens veurem amb un Express, que és aquest nou format de vídeos que vaig anunciar fa poc. Pels que no es van enterar, us deixo per aquí un enllaç. I com sempre, si t'ha agradat el vídeo, doncs m'ajudaria molt que el compartissis amb altra gent que pensés que també els hi pot agradar, que deixessis un like, que deixessis un comentari, que sempre responc, o que et subscrivissis al canal si encara no ho has fet, etc, tot aquest rotllo de sempre del YouTube. I això és tot, ens veiem aviat i fins llavors, cuideu-vos molt, que vagi bé.